DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo. Molt bona nit, un divendres més a tots els que veieu aquesta part musical de la Diari. Avui, com sempre, hem preparat uns continguts que estem convençuts que us agradarà. Mike Platinas porta una segona part de la sèrie Música robada Bateries. Parlarà, entre d'altres, de Madonna, Spice Girls, New Order. J.M. Sánchez, amb clàssics que hem ballat, tindrem novetats. Com bé sabeu, aquí som grans admiradors dels vinils i és que al 2023 les vendes de discos de vinil han augmentat en un 15% al Regne Unit. Aquest increment va ser del 13,2 amb un total de 3,9 milions de vinils venuts des de principis d'any fins a aquest mes passat de setembre. Els àlbums més venuts fins a la data són A Tunnel Under Ocean de Lana Del Rey, 33.000 LPs, seguit de prop de Speak Now de Taylor Swift i The Ballad of Darren de Blur. Tot i que les vendes de vinil han crescut, les vendes de CDs han disminuït en un 6,3% en comparació amb l'any anterior. El mercat de l'streaming domina representant el 88,5% del mercat en plataformes com Spotify o Tidal. Les perspectives per al darrer trimestre de l'any són molt positives degut al Black Friday i la temporada nadalenca, tot i que el creixement en vendes no ha estat igual per als CDs. I com jo sóc consumidor de vinils, aquí us vull ensenyar la meva última adquisició, edició o recuperació del grup electrònic, aquest grup que compta amb membres de New Order, Kraftwerk o Pet Shop Boys, grup que ja ens tenen acostumats a cuidar molt les seves publicacions i les seves portades dels vinils. Doncs una vegada més han sorprès amb aquest vinil nou que estic amb moltes ganes de poder sentir amb el meu plat Technics. Ho sento, però tinc que fer la burgeta del Technics. I bueno, seguim. Nosaltres anem a una salutació que ja que parlem de vinils, d'un expert en vinils. Hola, ¿qué tal? Soy Sergio Benítez de Ritmo Vinilo. Quiero aprovechar para mandar un saludo a los amigos de DJs de Lleida y, como no, un abrazo a todos sus seguidores. Si queréis, os espero aquí en el canal para escuchar discos como este, 10 pulgadas. Aquí, en Ritmo Vinilo, siempre buena música de baile en formato vinilo. Os espero. Sergio Benítez, creador de Ritmo Vinilo, va iniciar el seu projecte al 2020 com a podcast musicultural amb l'objectiu de difondre l'autèntic so de la música de ball en format vinil. Des de llavors ha guanyat milers de seguidors de diferents països que comparteixen la mateixa passió pels discos de vinil. Actualment ha expandit el projecte i compta amb un canal de contingut en vídeo amb diversos capítols relacionats amb la música de ball en vinil. Primera novetat de la nit, nova col·laboració de will.i.am i J Balvin, vídeo futurista amb el títol Let's Go. Després, Mike Platinas. Seguim amb una persona que sap moltíssim de huevos con aceite, que és Mike Platinas. Hola, què tal? Un altre divendres, una altra vegada som aquí, el Manel i jo, dintre de DJs de Lleida, a la Diari del Santi Roig, a Lleida Televisió. I després també doncs, el Manel puja això a YouTube perquè tots pugueu gaudir-ne, encara que no esteu a Lleida ni a Catalunya, no? La setmana passada, el divendres passat, vam començar una nova sèrie dintre d'aquest espai que és música robada, bateries. O sigui, aquelles bateries de cançons històricament importants que altres cançons posteriors han robat i han inclòs dintre de noves cançons. I vam estar... Perquè aquí hi ha el toc que ja no és que facin una versió, sinó que directament retallen, agafen i la posen allà per tota la cara. Tallen un tros, el repeteixen en un bucle, en un loop, i apa, i la poso de fons a la meva cançó. Per què? Perquè, com que està tocat amb l'estil de la música soul, que té molt de groove, molt de moviment, allò que dèiem que els bateristes del soul i del funk
doncs toquen no clavat al ritme, sinó que amb un cert moviment, però això li dona un rotllet a la cançó, no? I posar un bucle, un loop d'aquests de bateria de fons a la teva cançó fa que el ritme camini automàticament. El que ho escolta ja el fa ballar. Sí. A més, ja vam dir l'altre dia que hi ha cançons que guanyen amb... Igual aquella cançó, si no li haguéssim posat aquest fons... Manel, canvien radicalment, amb o sense, perquè ja he fet la prova. És a dir, als 90 vaig fer la prova amb bateries de James Brown, bateries de Bobby Bird, i és que realment la cançó agafa una altra dimensió, el ritme de la cançó. Recordem l'original, del qual vam parlar la setmana passada, i tornem a parlar aquesta setmana també, que és Bobby Bird i Vicki Anderson, Hot Pants. Efectivament, la bateria del Hot Pants, que és de l'any 72, brutal, ha estat robada amb infinitat de cançons al llarg de la història de la música. Com dèiem, la Web Who Sampled el llista més de 800, però sabem positivament que són milers. Un molt bon exemple és aquest èxit en pistes de l'any 1990 del grup Black Box, amb la veu de Martha Wash, cert, que es diu Everybody, Everybody. Escolteu. S'escolta clarament la bateria de Bobby Bird. Clarament, I li dona el rotllet aquest. I a més, la Marta... Tu el vas punxar, aquest tema? Molt. Sí? A més, a l'època aquestes cançons són de les que posàvem a primera hora, perquè no era una cançó que veiés la gent, però a primera hora posàvem l'Oliver Seaton i aquestes... Igual a la Barna posàveu una mica més de categoria, però a Lleida l'havíem de posar a primera hora i després ja lo típic, Rick Astley i les coses aquestes típiques de l'època. Un altre dels artistes que va robar la bateria aquesta de Bobby Bird és Right Said Fred, amb el seu èxit mundial de 1991, que es diu I'm Too Sexy. Una altra vegada la mateixa bateria. Mike, t'has semblat molt al cantant, ara. La veu de la mateixa, Que ja m'agradaria, ja. Ja m'agradaria. Sobretot el videoclip. És que... Us fixeu el que tenen una clara familiaritat rítmica tots aquests temes? I és per això, perquè tenen la bateria aquesta de Hot Pants col·locada allà amb un bucle i tota l'estona li va donant el rotllet aquest. Mike, aquí ja saps que improvisem bastant. Sí. Jo alguna vegada te tallo. Sí. Després la gent se'm queixa, però no ho puc evitar. Però ara te faré una comparació d'aquesta bateria amb el reggaeton. Perquè el reggaeton, realment, la base més coneguda, que és la mateixa amb un 80%, un 70% és una base. Sí. Que es va fer de les... Ara, sí, clar. És un sampler que és un sample, és programat, però és la mateixa programa. Però tot és molt semblant. I està inspirat en el dancehall jamaicà, en realitat, perquè els que van començar... Per això es diu reggaeton. Reggaeton. Amb el dancehall, sí. Però és curiós perquè això podria ser algo semblant, no? De que a base d'una bateria... Sí, en un cas està robada descaradament l'original i a l'altre està reprogramat, però exactament igual. Sí. Per tant, és la diferència entre agafar l'original o fer-lo tu idèntic. Però bàsicament la idea és copiar una idea. Sí, és això. Un altre dels artistes, en aquest cas grup, que ens visiten avui i que van robar la bateria de Bobby Bird, de Hot Pants, em sap greu dir-t'ho, perquè sé que tu ets un gran fan, són New Order i la cançó World, The Price of Love, de 1993. Escoltem. Què me'n dius tu de que robin això?
Home, New Order m'agrada molt, i sense la bateria aquesta igual també m'agradaria, però... Com a fan, què dius tu com a fan? Bueno, New Order és un grup realment d'estudi, Sí. i clar, no poden evitar, i han samplejat bastant, i les veus també, Sí. tots sabem de que està una mica tocat i tal. En directe són com són, que a mi m'agrada, Sí. però sí, és veritat. Però jo suposo que tu com a fan els ho permets tot, no m'imagino. Jo suposo de que com amb ells també els hi han robat, pues, nosaltres robem una mica. Tant que els han robat a ells? A ells? Uf! Han robat moltes vegades. Moltíssim. Ja sols amb el Blue Monday ja... I a més, vam veure en un episodi anterior amb tu el cas del Miquel Erenchun, que Sí, és un de molts, un de molts. Sí, sí. Però qui també va robar descaradament aquest loop, aquest bucle de bateria de Bobby Berg, no ho diríeu mai, passa que està més dissimulat perquè està com tallat a trossets i els trossets no és tot sencer, sinó que són trossets, sobretot a la caixa de la bateria, no? Són les Spice Girls per el seu Wannabe de 1996. Yo, I'll tell you what I want, what I really, really want. Don't tell me what you want, what you really, really want. I'll tell you what I want, what I really, Sí. really want. Don't tell me Sí, what you want, sí, what you really, està... Classicazo, Sí, clàssica. Classicazo, i a més cançó que sempre torna i que sempre l'has de tornar a posar I que després de molt temps. 628 milions de reproduccions a YouTube al moment de fer aquest programa, en aquest moment. O sigui, demà en tindrà més i demà passat més. Però perquè veieu que ni els més exitosos a nivell mundial es lliuren de robar coses d'altres. En aquest cas, insisteixo que està retallat i està fet d'una manera molt hàbil perquè no sigui escandalós, però si tu poses bé l'orella, sobretot la caixa, dius, hòstia, això és Bobby Berg, claríssim, no es nota, I per acabar el programa d'avui, que és la segona part d'aquesta nova sèrie Música robada bateries, anem a una de les més grans, a la que alguns anomenen la reina del pop, que no és ni més ni menys que Madonna i el seu Frozen de 1998. Els productors, que són Patrick Leonard i William Orbit, van ser també molt curosos per retallar hàbilment. Però jo crec que està molt descarat també, Es nota clarament. Es nota molt més descarat que Spice Girls, Molt descarat. I a més és l'ànima de la cançó, jo diria, Sí, senyor, el ritme és, com tu dius, molt bé, Manel, és l'ànima. Sí. Aquesta cançó, tu li treus el ritme i seria un tema, una balada, Sí. quasi una balada, un mid-tempo balada. Però agafa una mica de rotllet rítmic, una mica de moviment, a partir que tu li col·loques a la bateria de Bobby Berg, Hot Pants. Jo sé que ho hem dit diverses vegades, que és l'ànima de la cançó, però és que és així. És així. Jo crec que hi ha cançons que no són tan bones, li poséssim aquesta bateria Sí, i guanyarien, absolutament, 100% d'acord amb tu. Per acabar l'episodi d'avui, tenim més, perquè música robada bateries tenim previstos altres 3, tenim previstos 5 en total. Perquè veieu que es roben moltes bateries, moltes més de les que penseu, i es quedareu bastant sorpresos de casos que us posarem, que direu, què? No pot ser. Sí, i us ho demostrarem. Podeu escoltar amb les vostres pròpies orelles que efectivament estan robant bateries. Però per acabar, i perquè us quedi a la vostra memòria, volem acabar l'episodi d'avui, el segon, repetint per darrera vegada aquest trosset, aquesta intro de Bobby Berg i Ricky Anderson a Hot Pants. I ens veiem el proper divendres a DJs de Lleida. Gràcies, Manel. Gràcies, Mike, gràcies. Escoltem. Adéu. Adéu. DJ francès Martin Solveig, mantenint el seu estil propi, ballable i molt personal. I ara seguim ballant, ara amb J.M. Sánchez.
Bona nit, amics, un divendres més amb tots vosaltres. Avui comencem amb la banda liderada pel carismàtic Boy George. Us parlem dels Culture Club. Anem a escoltar el tema que, dins de la llista oficial del Regne Unit, va estar 6 setmanes consecutives número 1, des del 8 de setembre al 29 d'octubre de l'any 83, amb un impacte extraordinari dins de la música i la cultura. Ens presenten una cançó ambientada al Mississippi de l'any 1870, un senzill que forma part del seu segon LP, Color by Number, amb mitons, trenes, bombí negre i perdurant al llarg de la història musical, Karma Chameleon. Continuem parlant de música amb bones vibracions i ens posarem en boca i orella als Take That, els quals van néixer com a quintet al 1989 i ràpidament es van instituir com una de les bandes més populars de la seva generació. Howard, Mark, Jason, Gary Barlow i el mismíssim Robbie Williams. Al 96 Take That va anunciar la seva separació i el seu èxit havia estat total, amb 8 números 1 i més de 20 milions de discos venuts. Anem a escoltar el cover que van fer del tema de Dan Hartman del 79, anomenat Relight My Fire. Fins aquí la nostra intervenció per avui divendres. Sigueu feliços, tingueu un molt bon cap de setmana. En cabina per a tots vosaltres, J.M. Sánchez. J.M. Sánchez, com sempre, amb grans clàssics que ens fan ballar, perquè recorden bons temps. Nosaltres arribem fins aquí. Setmana molt interessant i que ens agrada recordar algunes de les novetats que han sortit, com la nova de Vico, Son Paul i Manuel Turizo, Julieta Venegas, Mago de Oz, Sergio Dalma, The Corrs, Mark Almond, Take That, Chris Brown, Taylor Swift, Gente de Zona, moltíssimes novetats i per a tots els gustos. Nosaltres la setmana vinent tornem amb més continguts relacionats amb la música i els DJs. Per cert, demà ens veiem al Vilova amb l'aniversari de Wonder, on estarem molt ben acompanyat de grans DJs professionals com DJ Joseph, DJ Ramos, DJ Moon i el Dream Team Reload, Josep Maria Castells, Toni Peret i Quique Tejada. Segur que no pararem de ballar tota la nit. Moltíssimes gràcies i fins la setmana pròxima. Adeu! DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo.